Pues Lola, ja estem així. Bueno, pues a l'arribar pronter, a mi que viatjarem en la manera esta. Pues les presenten David García de Ciudadanos Centro Democràtic, que crec que vas començar a debatir un poc. No me'n recordo tu. Toni Subiela, Ciutadans. És contemplats. Serà que ho passa jo, però és que, saps què? És que li tenim ahí una espineta que no he presentat a Llibertia com a compromís. Ai, ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa? I entonces, molt bona nit, benvingut a Onda Barra Televisió. I Ramon Sánchez, compromís. Molt bona nit. La teva família és Sanchís, ja tenim algo en comú. Siempre tenía decepción, siempre tenía decepción. Pues David. Tots moriscos, Aragonès o un estem en directe, És el directe. David, professor, privat, què opines? Bona nit. Maria Dolors, en primer lloc, enhorabona per la intervenció d'abans. Estic en quasi tot d'acord amb el que explicava vostè abans, i nosaltres des de CCD des del primer moment hem defensat la llibertat i aquest és un principi que comença l'article primer de la nostra Constitució com a valor superior del nostre ordenament jurídic, i la llibertat en l'educació deu anar acompanyada de llibertat d'ensenyament, i això du la llibertat de que els pares puguen elegir l'educació que volen per als seus fills, que és l'article 27, que és un dret consagrat i que el nostre ordenament jurídic defensa. Actualment l'educació com està concebuda no garantitza la igualtat d'oportunitats, perquè el que pot permetir-se dur els seus fills a un centre de qualitat o no, el que decidisca pot fer-ho, però la persona que no té mitjans econòmics no pot decidir dur els seus fills a una escola X. Òbviament, el xec escolar és una ferramenta que actualment, que com ha dit antes Maria Dolors, s'aplica en diferents països d'Europa i fora d'Europa, i que és normalment la ferramenta que millor garanteix la igualtat d'oportunitats i la llibertat d'elecció dels pares de l'educació que volen per als seus fills. Hi ha uns partits polítics, si tenim representats, segurament Ramon estarà en això en desacord amb el que estem plantejant, però la gratuïtat no és simplement l'elecció d'escola pública, la veritat és que els pares no es costa diners l'educació dels seus fills. I que els pares puguen en un xec escolar, si l'educació dels seus fills val 253 euros per exemple, dir, doncs vull que el meu fill vagi a aquesta escola pública, o a aquesta escola concertada, o a aquesta escola privada, siga religiosa o no siga religiosa, pues creiem que tenen totalment dret a fer-ho. Perquè de fet, que els pares puguen elegir l'educació que volen per als seus fills significa qualitat d'educació. Perquè si jo puc elegir on puc als meus fills, com a professor, me tinc de cobrar les classes, me tinc de cobrar l'educació als alumnes que tenim i els resultats tenen que veure. Entonces, això de totes maneres té que anar acompanyat de major autonomia pedagògica per als centres. Els centres tenen que poder decidir major autonomia el projecte educatiu del centre, tenen que decidir quantes dies haurà assignatures a oferir, quins són els valors que van a diferenciar i caracteritzar els centres, i estan les proves diagnòstiques, les proves externes que demostraran realment els resultats, ahí estan. Però bueno, jo no entenc cap raó, després el company s'imagina que algú comentarà algun pensament contrari al dret escolar, però no veig raons per a posicionar-nos en contra del dret escolar. Com hem dit abans, defensem el dret escolar, però creiem que és complicat ficar-lo en marxa perquè no hi ha la mateixa consens al respecte i que hi ha més forces polítiques contràries a ficar-lo en marxa que a favor. De totes maneres, nosaltres sí que som partidaris, i és el principi primer que partim de qualsevol reforma educativa, que la reforma educativa té que partir del consens de totes les forces polítiques i no podem fer una llei educativa o mesures educatives per a 4 anys o 8 anys. Un per un apunt. Pots tallar com vulguis, tu t'has permès. Mira, si efectivament hi haguera aquesta llibertat d'ensenyança que volem, llibertat d'elecció de centre, el que està passant en aquests moments, que ho dic sense acritud, en tot l'afecte, no passaria. És a dir, els pares que volen una educació valencianista per als seus fills i que deprenguen l'idioma dels seus pares i dels seus iaios no tindrien que tragar-se l'ensenyança catalanitzada que s'estan tragant en les escoles. No les tindrien que tragar, perquè podrien anar a l'escola lliure i elegida lliurement per els pares on se donara la normativa que sempre ha utilitzat este poble i se parlara com sempre ha parlat este poble. I no les menjarien el parro als xiquets
diguem-li ton iaio, ton pare són uns impuls i per això parlen així, però la UEL i la universitat diu que té que ser això. Si n'hi haguera llibertat d'elecció de centre, els pares valencianistes no estarien patint el que estan patint per culpa d'una educació absolutament catalanitzada. Ramon, pues te vas a la querella ben calenta. No, esta querella jo no la puc tornar. Jo no la puc tornar, esta querella. No, jo estava pensant en una cosa que diria que jo estic molt d'acord en els principis, la llibertat és això, com havies dit, suprement l'ordenament jurídic, però clar, què és triar llibertat de centre? O sea, llibertat de centre, què entenem per això, no? O sea, la qüestió no seria que n'hi haguera llibertat no tindria que ser necessària. El que tindria que ser necessària és una escola que fora igual, que no tingueres necessitat de a veure quin tria, sinó que tingueres tres, que aquests tres m'agraden i estic dient al meu poble. Si així el problema no és per què la gent vol triar centres? Perquè hi ha centres que són millors i hi ha centres que són pitjors. Des del meu punt de vista, tal com està avui l'escola, en el model de concertar pública i privat, per a mi, els primers que tenen que anar a aquestes escoles que deia Maridol, que valen tants diners i són tan bones, són els més debilitats, els que vingueren de famílies desestructurades, i això no passa. Igual que tu això també sabràs, que els pares, hi ha pares que són un poc hipòcrites, que el que fan és que apunten els fills a les línies en valencià perquè així no s'ajunten en gitanos. Tu això ho hauràs sentit quantitat de vegades. Sí, i a vegades no. Però ho hauràs sentit això moltes vegades. Sí. Clar, el problema no és el xec escolar o no. El xec escolar, el que jo penso del xec escolar no tindria que ser necessari. Ojalà no fos necessari, perquè en l'escola pública l'ideal seria que n'hi haguera menjador, que els llibres foren gratuïts, el material, tal, però no. Així el que passa és que en vez d'això pues, tenim 650 milions d'euros de menys tirats en el Palau de les Arts. Hi ha hagut un problema de gestió. A mi no m'agrada que els diners dels impostos vagin a l'escola concertada, per una raó molt senzilla. Per donar el mateix servei o servici, Veus tu com vendran. per donar la mateixa educació, l'escola privada concertada, en els mateixos diners que s'ha pública, n'hi ha que descomptar un marge, perquè és un negoci. És un negoci. I els negocis tenen que guanyar diners, si no es xapen la paradeta i se'n van a casa. Tu creus que l'escola concertada, una escola concertada, pot fer les mateixes inversions en economia d'escala que la Conselleria d'Educació? Si tenen que comprar 50 mobles i potser la Conselleria d'Educació té que comprar 5.000, com li serà més barat? A qui li serà més barat? A Conselleria. Per això, jo crec que l'única forma de millorar... Pues això seria normal. Això tenia que ser així. Si així se perden diners per al mig, el problema és que se perden diners per al mig. En teoria, des del meu punt de vista, els diners dels nostres impostos tenen al sistema públic. I el que volia pagar-se una educació privada de categoria perquè tens diners per fer-ho, té llibertat per fer-ho. I això no pot pagar. Sí que hi ha gent que no pot pagar. No, ja que no. Vale? I qui vol que ens Pues per això tenim que fer la millor educació pública possible. I per això no li podem donar a guanyar diners a les empreses privades, ni a les empreses privades ni a les cooperatives educatives. N'hi ha un diantre, que una escola privada és un negoci que invertisca diners i que corre el riesgo. Ja, però està demostrat, s'ha estudiat moltes vegades i s'ha demostrat en matemàtica pura que un xiquet d'escola pública li costa al ciutadà, perquè no a l'Estat, al ciutadà que paga els impostos i després se té que pagar, a més, la seva ensenyança privada, li costa 2 vegades i mitja més que en una escola concertada. Raons claríssimes. En diners, Mondo Lirondo... Els salaris de l'escola concertada són més econòmics. No. Sí, Això ho sé jo. L'únic que no té l'escola concertada equiparable a la pública és que no té sexenis. Però els sous són els mateixos, els sous... Els salaris, els sous... Són els mateixos. No, jo me referís a que en estos moments, per no manconar així, en Espanya, que sempre, o en València, que sempre han tingut aquesta manera de ser participativa i oberta, en estos moments, parlar contínuament de l'enfrontament entre l'escola pública i privada
du com a conseqüència el desastre de la qualitat de l'ensenyança i el desastre de la preparació dels No, alumnes. això no és culpa d'això. Sí, això és culpa de moltes coses, entre elles això. I de 50 plans educatius, cada govern un plan educatiu... I de que una de les coses que has dit tu és que els plans ofertats pels centres, per què tenen que ser lliures? Per què un centre, per exemple, concertat parla de matemàtiques o de filosofia o d'història i això no t'agrada? Per què no t'agrada? Mira, jo vaig tens que demanar una llibertat de preparació dels joves i donar-li al pare la possibilitat de que eduque ell i no el govern a sos fills segons ell vulga. A veure, si tu vols anar a una escola que impartisca uns valors... Mira, jo vaig estudiar tècnic superior de radiologia i ho vaig fer en la Salut, en el centre de FP Santa Ana i en un centre concertat. Estudiar com jo en Santa Ana. Pues mira... Mira, de algo bo tenies. Hi ha massa coses que estem coincidint. A veure. I allí és un centre que és religiós, però... Respetuós. Exacte, o sea, tenia una forma de tratar la religiositat que per una persona inclús com jo és que... El virus de la corbella. M'agradava perquè ho feia d'una forma que era, pues això, respectuosa, guarda, tolerant i que no t'intentaven inculcar res, cosa que després a l'altre punt que anat sí que ho han fet d'una forma que... Vamos, jo crec això està mal. Tu has sentit això, Mal. tu has sentit això que se va dir en una universitat privada, sí, que de una violació sale una cosa maravillosa que és un hijo. Això jo crec que és algo molt desafortunat a un professora en este cas. Serveis sense trellat n'hi ha dalt, baix i enmig, però no La pública i la privada. perquè uno diga una animalada d'aquesta categoria no se pot valorar que no és bo que se oferte un caràcter diferent. N'hi ha un decret de mínims que maneja el govern corresponent. I aquest decret de mínims, tant els col·legis concertats xicotets com els grans tenen que complir-ho. A partir d'ahí té que haver llibertat per a dir i jo vull que a més fer això. I vull que siga el meu caràcter. En un moment determinat hi estava el PSOE, hi havia llibertat per a caràcter de centre. Y había que día yo soy un centro religioso y había que día yo no soy un centro religioso. Y els pares anaven on les pareixia. Si tu estàs d'alguna manera coartant la llibertat dels pares dient, bueno, no me parece bien que los centros oferten lo que a ellos les parezca, no, lo que a ellos les parezca no, con un decreto de mínimos, y a partir de ahí, lo que a ellos les parezca, y acepten los padres, que no es lo que a ellos les parezca. La aceptación de los padres es dar, claro, o no, porque a veces el consejo escolar ayuda mucho, colabora mucho, y en otros casos el consejo escolar crea grandísimos problemas. Y ahí tenemos el consejo escolar municipal, que no se le ocurre más que en plenas fiestas falleras decir que, que los niños han de ir a clase. El chico alarga una semana más el curso y deja que los niños disfruten las clases. Eso es lo que hacen a veces los consejos escolares. Pero la verdadera libertad está en que a igual coste, igual o mejor calidad de la enseñanza. Si la enseñanza pública nos cuesta más, ¿por qué? Mira, porque el director no quiere enfrentarse a nadie, porque luego dentro de 4 años el director no va a ser él. Porque si se me rompe un pupitre o se me rompe un ordenador, la consellería me manda uno nuevo. Porque si las señoras de la limpieza se ponen en huelga, pues ¿qué le vamos a hacer? Son las señoras que tienen derecho a estar en huelga, el colegio está hecho un asco. En un concertado, el director se lava las clases para que no se note que hay huelga. Se compra un ordenador o se trae el suyo de su casa. Arregla las mesas los sábados y los domingos. Claro, nos cuesta 2 veces y medio menos un niño de una escuela concertada que un niño de la escuela. Porque estamos haciendo un diálogo que no es justo. Toni Subiela de Ciutadans. Que vindre un dia d'una hora. Ja m'han dit que parlaves tu. I jo també veig. Toni. Bueno, pues la veritat és que és un plaer escoltar una dona com tu, Lola. La veritat que sí. Tinc que donar-te l'enhorabona perquè crec que el xec escolar com a mínim és una aposta seriosa per una educació de qualitat. I això en el moment que vivim d'educació és loable. Jo crec que el major problema que tenim ara mateix és que l'educació pública té una qualitat molt baixa i és el que n'hi ha que arreglar.
En el moment que arreglem l'educació pública i tingui una qualitat molt més que la que té, que és, perquè el primer problema que tenim és el que tu has dit, Lola, que tenim un percentatge de fracàs escolar altíssim, el més alt d'Europa, de més del 30%. I el primer que n'hi ha que fer és reduir això. Però jo sí que pense que és l'educació pública la que té que solucionar això. Perquè és l'educació que fa de cohesió social. El que passa que ara mateix no podem evitar l'existència de l'educació concertada, perquè no tenim recursos per assumir la diferència de costos, que també parlaves tu, entre una i una altra, perquè és veritat que l'educació concertada ens costa més de la meitat que la pública. Però al final el pare que té que poder elegir és entre un col·legi i un altre per la qualitat d'educació, no perquè siga, no per el caràcter. O per la zona deportiva. Sí, sense pegues, però sempre públic, sempre públic. Entonces, des de Ciutadans nosaltres defensem que sense privar l'existència de la concertada, la privada com a tal és un altre món, però tenim que prioritzar la inversió en l'educació pública. I n'hi ha que modificar moltes coses. El primer, el que també ha dit David, fer un pacte nacional d'educació, però no per a una legislatura, sinó per a una generació o 2 generacions. Això és el primer. I no fer cada 4 anys un canvi que al final ha quedat en el que tu has dit, en un pacte de mínims, que al final és tan mínim. Jo ara mateix, el meu fill va anar a classe 25 xiquets per classe. Jo me'n recorde... Era vol 30. Però és que jo me'n recorde que anava a classe que eren 40. I no teníem ni jo tinc 79. I jo crec que abans... En una classe? 79 de tots els nivells, en Cullera. Això jo no ho he conegut, però de 35 de 40 jo he tingut... Jo he anat a classes sense pegues, no? I ara això seria impensable i damunt, quan acabe tenim una educació de molt més nivell que teníem fa 20 anys. Entonces que hem fet cap arrere, anem a cap arrere. Però és que anem a cap arrere en tot, és que el primer que hi ha que canviar és l'accés a la carrera o al grau ara de magisteri, que sempre és l'accés més baix que n'hi ha. Quan no pots entrar al que vols, doncs faig magisteri. No, n'hi ha que pujar l'accés a magisteri. Per què? Perquè el primer que fas és una competitivitat en els professors i segon el que fas és donar-li una representació social a aquest empleo o a aquesta carrera. És que si no li donem prioritat o li donem un estatus social al professor, com anem a donar-li... Qui li està donant tota importància a l'educació? Ningú. Però el primer que ha de començar és arreglar el problema dels professors. És com el que tu també has dit, David. El centre té que tindre opció d'elegir el seu professorat, aunque siga públic. I donar de baixa al professorat que no estiga fent bé la seva feina. Perquè al final el que té la pública és un professorat que no està motivat. Per què? Perquè el fa bé està cobrant el mateix que el que fa mal. No n'hi ha manera de premiar la seva feina. Nosaltres estem per una educació pública. Només un xicotet apunta a això. Jo estaria d'acord amb tu, però hi ha algo que no se pot ignorar una determinada intencionalitat per part dels pares d'anar a un altre tipus d'escola que no sigui la pública. Però n'hi ha una fórmula. Si tu vols dur a tots fills a una escola pública i jo els vull portar a una privada, a mi, a l'hora de justificar en Hacienda que em tornen part dels meus impostos, perquè jo estic pagant l'escola pública que a tu t'agrada, però la que vull jo me l'estic pagant jo. I això és injust. I no és una llibertat o una igualtat d'oportunitats per a tot el poble espanyol. Però això, perdona, és com el que té un seguro de sanitat privat i vol que li retornen el... Sí i no, perquè en la sanitat privada o pública hi haurà bons i roïns professionals,
però no tens professionals que estiguin nyaca, menjant-los el coco als xiquets. En l'escola sí. En l'escola sí. I jo tinc dret a anar i dir-li al director de l'escola on van els fills: escolta, això no el vull. Això no és el que jo he dut als meus fills. Jo necessito això i això. I este senyor director no me diu: a mi que me contabas, ja m'ho estic parlant al govern. O m'envie a pastar. Això és un altre problema. Primer tenim que arreglar la baixa qualitat de l'educació pública per a que els pares no fugissin de l'educació pública. És que al final no tens on triar perquè vols... Per exemple, nosaltres en Burxassot, que nosaltres tenim, n'hi ha col·legis concertats allí que són, com tu has dit, concertats de barri, són públics, un poc que pagues a l'any. Però la gent vol portar els seus fills ahir perquè són molt millors que els públics. Per què? Si al final són els mateixos, estan en el mateix barri, el col·legi. El que tindria que haver una llibertat d'elecció perquè n'hi ha una igualtat dels centres. Si tu vols pagar un poquet més perquè la seva educació també siga religiosa o més valencianista o menys valencianista, però això ja el pagues tu de teu butxaca. Jo tinc dret a que siga valencianista, que paguen els catalanistes perquè jo estic a la meva terra. No, t'he dit perquè l'has de tot un poc. No, t'he dit perquè l'has fet tu, no? Però mira, si algú partit ha tingut que barallar-se i està bregat en aquestes lluites del catalanisme, del catalanisme en les escoles, de la manipulació de l'educació dels ciutadans, i els ciutadans en Catalunya. Com que no? Crec que no te va ploure. Com que no? I si ves la xuleta que no te va ploure. No soc de les noves tecnologies per la meva edat i perquè cada dia que passa una és més burra que el dia anterior. Una llàstima. És una llàstima, però és de més. Però m'agrada saber coses, encara que la política dic jo que no m'interessa, acaba interessant-me. I entra en Facebook. I me trobo al teu president del teu partit, un xic educat, amb molt de tiró, molta personalitat, guapo, que a les dones també mira, ja ha votat al Morritos, mira, pues el Morritos la que mos munta. Bueno, pues, però és un home que té tiró. I jo que m'agrada entrar a veure què diu... És una característica dels homes de Ciutadans. Sí, però després n'hi ha que escarbar a veure què tenen dins. I dins me trobo al teu president, que m'haguera agradat, no l'haguera votat, i no l'haguera votat per una raó important. Per què és espanyolista? No, perquè només vull partits d'obediència valenciana, que me fie més, encara que siguin pitjor o més xicotets. Encara que sigui el meu? Encara que fora el teu, si en la tontat de l'idioma no te diu, no sé què faré, però bueno, això no és el tema. I te dic, a mi m'agrada el teu president. I alguna persona del teu partit que la conec i tinc certa relació, m'agrada. I tu m'agrades. Però li pregunten al teu president, ¿qué idiomas utilizaría usted? Gallego, euskera y catalán. Y le digo a la periodista, está en el Facebook, no me la he inventado. Y valenciano no. Y entonces el teu president, me l'asombra ell en ese moment, he dicho... Y se torna a avisar el valenciano. Y poco después, en una otra entrevista, dice: me gustan los países catalanes. Això ho digui ell? Está en el Facebook. Está en el Facebook. O l'han manipulat. Me gusta. Me costa de creure. Quan parlem dels països catalans, no estem parlant de Mas, ni de Pujol, ni dels separatistes. No pot dir això. De València i Mallorca. Que és l'únic partit que les Cortes Catalanes ha dit ja està bé de dir països catalans que això no existís. Pues dile al teu jefe. Això l'ha dit el meu jefe, el meu president. Ell ha dit, ja està bé de parlar de València en les Cortes Catalanes, ja està bé de parlar de Mallorca en les Corts Catalanes, perquè no són part de Catalunya. Això l'ha dit els ciutadans, això l'ha de fer els ciutadans. Pues entonces que tenga molt de cuidado en lo que dice en el Facebook. Perquè és la seva cabeza, diguem, me gustan los països catalanes. Sí, sí, és acostumbrat que les Corts Valencianes totes les setmanes parlen d'Andalusia, així no és que és acostumbrat que... Ho buscarem. No ho sé molt, però teniu un minutet, perquè avui ja és curtet i ja de per fi ja és molt bona. Jo ja no torné a intervindre, perquè me toque el buen nas. No, per anar concluint un poc perquè ara el temps, per anar sintetitzant idees, la qualitat d'educació pública que es puja en el cicle escolar. Segona idea, jo soc defensor de l'escola pública. Jo, de fet,
no duré mai, espere, els meus fills a una escola catòlica perquè no compartís la majoria de les idees de l'escola catòlica, però defensa que qui vulgui dur a seu fill a l'escola catòlica puga dur-lo i de fet que si no pot permetre's pagar una escola privada catòlica en els diners públics es puga pagar la seva plaça. I de fet, després tornant un poc com que no comentat ara, però que abans l'entrevista sigueu esmenat al final el tema de la superdotació. Antes el Maradona s'havia dit que els pares volen que els seus fills siguin superdotats. Jo estic molt ficat en el tema de la superdotació. M'ha explicat, No, els pares presumim sempre de que el nostre fill és superdotat. Però el pare que diga això possiblement no coneix de la superdotació perquè la realitat i les estadístiques que estan ahí que és una problemàtica que l'educació no està preparada per atendre. Això està el xec escolar que diu tu també tens una plaça gratuïta Deuria. Estem acostumats a atendre que no arriben i els que van més preparats. De fet, el percentatge de persones superdotades que no aconsegueixen acabar un estudi superior és elevadíssim. I la gent creu que un superdotat té carrera d'enginyeria, té de matemàtica, no, la majoria no acaben ni Bueno, però estan els talentosos que ja no arriben a aquest nivell i també n'hi hauria que potenciar un poquet que aquests xicons, que mira si tenim, que estem omplint les universitats universals d'espanyols que se tenen que anar allí perquè així s'estan morint de fam i allí es tenen així. I estos són talentosos i els han creat així en uns programes educatius que no eren estos, però que ja es començaven a acostar-se a estos. Si tingueren una bona educació i tingueren una cosa que tu has dit i és molt important, és que se li donara al professor la categoria que té i poguera impondre la seva disciplina sin que vinguera el pare i diga a veure on està això que li vaig a trencar el cap. Per l'amor de Déu, jo estic formant a son fill. Si tot això ho feren bé, possiblement no tindrien els nostres joves que anar-se'n fora d'Espanya i tindrien les millors universitats, els millors científics, els millors, etcètera. O sigui que potser al final farem una coalició de partits nosaltres i acabarem demostrant que si quiero puedo. Ja us jo puc dir unes poquetes idees. Però si te dices No, sí. N'hi ha dues coses que no han anomenat, no han anomenat en tota la so, que és els informes PISA, ni parlar d'ells, i n'hi ha una cosa molt important, que és l'esforç. La generació de Raül, la meva, la vostra, nosaltres que ens han criat generacions com la meva, la Dolors i els fills d'ell i tal, no han patit el que patiren ells i potser nosaltres, aquesta generació que té un problema d'esforç, perquè com tu dius, té l'escola pública millor dotada que mai, tenim més avanços que mai i la gent no acaba de treure el potencial quan tindrem que treure molt més. Entonces, ahí n'hi ha algo que no sé si és una qüestió d'estudis o si només és una qüestió de valors i això també caldria recuperar-ho, igual que el que diuen del professor. Clar, què costa formar un professor? Tindre llibres, no sé, no és el mateix que el que costa formar un metge o un enginyer. Són carreres que a l'Estat o al govern o a la Generalitat costen molt més. Entonces, clar, tu pots ofertar en la universitat pública un munt de classes de professors amb la nota mitja que queda per poder entrar al professor, notes de medicina, notes de tal, per els núvols, perquè és el cost de cada carrera. Abans, jo crec que costaria, sí, formar un metge també seria més barat, però abans no hi havia aquesta diferència. Abans el professor tenia un estatus social molt alt i un reconeixement social molt alt. Jo crec que aquest tipus de coses, clar, Espanya tenia el professor d'estatus. Els professors, en l'època del Generalísimo, estaven prou reconeguts. Sí, se passaven més fam que un mestre escola. Sí, però tenien autoritat. Autoritat sí. Que ara no la tenen. Autoritat sí. Li la donaven els pares. Li la donaven els Doncs pares. per això que n'hi haurà que veure què és el que ha canviat. Sí, Està bé? ja està prou. No estàs tu molt batallador. Pero Ramón, No, ¿para yo qué? digo, Es que de lo que podían reñir no se van a ficar de acuerdo. Entonces, ¿para qué? Ese tema anem a fer un especial. Jo no vaig a renyir en ningú de vosaltres. No, renyir és un dir, renyir és un dir. Ja, però vull dir, no n'hi ha pitjor... El que no vol dependre, no dependrà mai.
I vosaltres no voleu defendre? Mira, jo tu digueres en un documental... No me escoltar a vostres iaios com parlaven. En un documental que a mi Els m'agrada nostres molt... clàssics. En un Que documental... no s'ho furten des de dalt. En un documental que a mi m'agrada molt, perquè a mi m'agrada molt, tu digueres, ja sabíem que la UCD ens estava manipulant, però... Ho digui jo? Això ho digueres tu. Jo és que li pegava tot En això jo... En el famós documental. Ai. Documental, No no? recordo jo d'això. Xico, m'entens que Este anime el tornarà a ficar, m'agrada molt de quan me l'ensenyes. És part de la història política valenciana, això a mi és una El cosa UCD que... va fer... Estem en temps o...? 20 minuts. Va fer Detalle. una marxa, no estava mal, perquè veníem d'una situació molt encorsetada en determinades assignatures, no en totes. Mira, la gent de la meva edat estudiava en el Dalmau Carles Pla, que era un llibre on estava, es començava Història Sagrada, Catecismo, Llengua Espanyola, Història, Geografia, Matemàtica, Física, Química, en un llibre. I en ese llibre, la gent que podia arribava al batxiller, però generalment se presentaven a l'examen d'estado, que allò era horrorós, i aprovaven. I arribaren a ministres. Ministres. Quins ministres? No, Han vingut ministres. Hi ha molts bons i molts roïns. Àngel Aceves estudia en aquest llibre? No ho sé jo som iaia, però ell no, jo és que som més antics. Entonces, a vegades no és qüestió d'això, que arriba UCD. I UCD arriba i se troba, un camp d'agravante, allí no n'hi havia manera de saber com estava l'educació i com estava tot. Què fa? És el que jo dic que va fer molt bé, donar llibertat. Permetir que tots els centres pogueren obrir les seues portes. Que qualsevol espanyol que reunia naturalment una experiència i unes capacitats creara la seva pròpia escola. Escoleta, a lo millor, xicoteta, jo conec un empresari de l'educació, un superempresari, que es comença en un caixonet en terra, digue-li a la gent, voy a abrir un colegio y voy a cobrar solamente 6 pesetas. I avui és un potentat, perquè ha sabut fer-ho. Això ho va fer UCD. I a UCD se li podran dir moltes coses mal, però les que estan bé, n'hi ha que dir-li que estaven bé. I va potenciar al professorat, li va pujar el sou, crear les subvencions per a que tots els alumnes pogueren estudiar, les crear en la formació professional i donar l'oportunitat a que qualsevol poguera arribar a ser director d'una escola baix control intel·lectual. Perquè no entrava. Ara, darrere d'UCD, senyor... De fet, 3 segons ja van, la UCD l'any 1980 va ficar damunt de la taula, quan era el ministre d'Educació de la UCD, el debat del xec escolar. En el 80 s'ho té un govern... I te vaig a dir una cosa, i li contestaren que no, Alianza Popular i el Partido Socialista. I el dia que jo porti el xec escolar, no sé si ho diu el llibre, possiblement no, a l'Ajuntament de València em trobe que tot el PSOE, bueno, además finos y delicados, Alcina, ¿comprendes? Muy finos ellos, habían estudiado enfrente de una escuela de pago. Y entonces digo, eso es una anteliquia, eso es tal. Un momentito que les voy a leer. Yo traje el meu paperet, publicat en un periódico, y es comencé a decir, el cheque escolar es la única solución para la libertad de enseñanza y que los niños alcancen la... Un momento, lo firma doña Carmen Romero. ¿Saben ustedes quién es? Es la esposa de Felipe González, el presidente que han votado muchos, yo no. Imagina com són les coses. O sigui que al final resulta que la primera vegada que ho digué, que va ser Carmen Romero, cada un lo seu també, UCD després digué, bueno, pues sí, se podia parlar. Jo en molts debats m'ha trobat en gent d'UCD i a Major que apoyaven molt el xec escolar, però que no ficaven en marxa. Per què? Perquè qui té l'escola té el poder. El director m'ho va pegar, però... Tinc que donar-te el teu minut. Tu saps que jo en 10 segons. Tinc que donar-te el teu minut. Tenen un horari, però... Després de que Ramon no m'hagi inclòs en la mateixa edat de vosaltres, i fora, jo tinc clar lo que es Ramón y lo que soy yo. Pero bueno, de toda manera... Es el virus de la corbella, el virus del amor. Un plaer de veritat de compartir esta mitja hora en tu hora.
invite al senyor presentador a que t'invite moltes vegades. Bueno, jo Així. presentador no me crides molt perquè jo no tinc la memòria que tenia ni estic preparat pel debat com Els estava guanyes els tres. Sí, exacte. perquè sou uns cavallers i artisans. Deixa la llengua. Negociarem un altre, negociarem un altre. A mi m'agrada el debat. Un altre Però tema. t'has torejat a mi. A mi, i durament, que te puedo Ai, poner ai, els ai, ai. Però te vaig a dir una cosa, el temps passa i els joves tenim que donar la cara i el pit. Les dones velles com jo tenim que retirar-nos i els homes de la meva edat també. Estem en un altre moment i aquest moment es diu temps. Pues temps. David, molt bona nit, moltes gràcies una mica més. Ramon, bona nit. Molt bona tot. Toni, Subiela, Ciutadans, bona nit. Bona nit. I bé, Sandra Vega, moltes gràcies, Lola. Però és que Ha estar sigut entre un plaer. xics joves i guapos, Ja ho és sé. que estic encantadíssima. Estic casada a gust, però encantadíssima estar amb xics guapos. I a vosaltres no- Intel·ligents. I a vosaltres ens tornem a topar el pròxim divendres ja en debat veritat. I com ja sabeu, podran dir-nos que no tenim collons, però ous no se'n sobren. Bona nit. Bona nit.